Hola, soc la Damaris i soc de Gran Canària. A causa de la Covid i també per amor, ara visc a Reus i estudio creació i producció audiovisual a Mascarandell, un dels somnis de la meva vida. Jo pensava que la majoria de la gent d'aquí parlava català i em sorprèn que no sigui així. A vegades, els meus companys i la meva professora parlen en castellà amb mi. I m'agradaria que em parlessin en català. Així que parlem en català.